Nosaltres estem avui fregant les 21.000 butaques ocupades. Evidentment segueixen havent-hi butaques lliures per al conjunt de representacions i esperem, el ritme de venda és òptim i la gent, el que estem visquent és el fenomen de que quan al circ es proposen paràmetres de qualitat internacional, com és el nostre esforç i la nostra aposta, el públic respon. A la pista la millora passarà per més països participants que mai, fins a 14, més atraccions que mai, veníem presentant a 22, hem passat a 24. Recordeu que aquestes 24 es separen en 12 i 12, que són les que participen a les nostres semifinals, que és l'espectacle blau i vermell. En diem semifinal perquè sabeu que el festival té caràcter competitiu i a l'hora que els artistes actuen estan sent puntuats pels membres del jurat oficial, de la crítica i de la imatge, a banda també, com cada any, de tots els nostres espectadors, que a través de la butlleta de públic pot escollir el seu número preferit.